Juan TikToker estem en Tito Pontet, un grup que acaba d'actuar al Chocorrock de forma espectacular i la gent els ha sorprès, n'hi ha que dir-ho. Estem en Alba, Xavi, Joan. i formeu Tito Pontet. Què vos pareix actuar així a Bocairent al Chocorrock? es un ambient brutal, el bon rotllo que n'hi ha així, la gent de la terreta, és un goig, la veritat, que estos festivals cada volta les falta, i més wins. Sobretot fer que els grups com vosaltres de la terreta s'arropem en altres grups i cruzen aquestes sinergies que tan importants són en la música. Exacte. És la família de Cactus i tot que toquem així i Cactus Troc, farem algo juntets i... Això fa fusionar a voltes, fusionar per pròxims festivals, pròxims projectes. Exacte. I conteu-me de la vostra actuació. Pues bueno, yo me he sentido como me he sentido, o sea, un plaer, tant l'organització com tots els meus companys i, bueno, conèixer-te a tu també, és un plaer, la veritat, bueno. No, jo sempre soc de defensar els grups així de la terreta, de donar-li difusió a les redes socials, que tan important és, també perquè vos coneguen, perquè entreu en Tito Pontet i sentiu les vostres cançons, que és important, us deixarem ahí la web de les seues cançons i sobretot també que pugueu contratar-los per als vostres esdeveniments familiars. Quina és la cançó que vosaltres digueu que ara mateixa me sentiu a prop dins de Tito Pontet? Jo crec que cada un té una cançó. Sí, La que més sentís que la deien sols, perquè és una cançó que vaig escriure per a la meva parella, entonces pues, la sentís molt quan la cante. Però la veritat que tot es forma... Llençols per a ella. A mi m'agrada molt Bugalú per la marxositat que té, que és molt dinàmica, i de llengües, que és l'última, que les coses. No, jo antes ho parlava en Jesús, en la seva parella, i per a mi el més important, tant en Cactus com en tota la família que tenim al voltant, és fer de la plaça un cor una família. Molt bé. Per a tota aquesta gent que tenim al voltant, per a mi la nostra cançó seria La Fugida. Molt bé, pues ahí l'has dado, què diria jo, ahí l'has donat. I sobretot també fer terra així a Bocairent, que sentiu com en casa i fa que este festival siga proper, que no fa falta dur a grans grups de fora, que és de casa, som els millors del món. Que així ja n'hi ha grans Que grups. així n'hi ha grans grups, que jo ho dic, que no fa falta. I ho tenim Claro, propet. claro. Sí, bueno, ara tenim a Sidoní actuant, sí, Sidoní. un pedazo de banda. Espectacular, evidentment, Sidoní, però que jo sempre dic, apostem per la gent de casa. Seguir Cartuts, el bon amic, Cartuts, també. que cada vegada cartuts, cuidao, 38 anys després. Tant això com el producte local, s'engloba tot, no? Des d'anar a la carnisseria al poble hasta contractar... És cartuts que també fa com un tipus d'homenatge al que era molt cosí capellà, o sigui que té moltes coses boniques i d'ací de poble, no? Pues ahí estarem, apoyant-nos des de baix. Ahí estem. Pues bueno, això és el Chocorrock des de Camerinos que ens han explicat Tito Pontet! Yeah!